El president de la Diputació de València, Alfonso Rus, residia era la vesprada al Museu Municipal del Cirà, conegut com el MUMA, ubicat al cor de la vila, la celebració del 5è aniversari de la seva rehabilitació, que va comptar amb el seu dia amb una important ajuda de la Corporació Provincial. A dia d'avui, aquest espai s'ha convertit en un referent cultural i turístic de la capital de la Ribera, mirant sempre cap al futur i abraçant amb força les nostres tradicions. Sí, ha sigut un projecte de fases, perquè fa 5 anys inaugurem el que era l'edifici en la base. A partir d'ahí, cada any hem anat ampliant sales, hem fet projectes d'espais que s'anaven incorporant, al mateix temps de les sales museístiques permanents o temporals, que hem fet exposicions de tots tipus, hem fet restauracions, estudis, investigacions, paral·lelament tot el que és la conservació de monuments, actes vandàlics, pues, grafitis, les excavacions arqueològiques, la conservació de la murta, o sigui, treballs dins de les quatre parets del MUMA, que diguem, però també treballs externs que són propis del patrimoni. El president Rus realitzava un recorregut per totes les instal·lacions del museu, comprovant de primera mà el resultat de les inversions fetes des de Diputació. Aquest recorregut concloïa al pati del MUMA, on tingué lloc una xicoteta exhibició per part de la banda de la Junta de Germandats i Confraries de la ciutat. En tot moment, el president estigué acompanyat pel director del museu, Agustín Ferrer, i l'alcaldessa de la ciutat, Elena Bastidas, la qual aprofitava la visita per sol·licitar novament l'ajuda de Diputació per l'ampliació del museu municipal. Bueno, estem parlant d'uns passos molt inicials. Evidentment, hi ha una voluntat política, també una necessitat que és poder tindre, no?, en algun lloc localitzat, centralitzat, totes les donacions i tots els instruments que, en definitiva, al llarg d'aquests últims anys, l'Ajuntament del Cirà ha pogut tindre, no?, com a un futur museu etnogràfic. Hi ha una intenció també de col·laborar amb la Diputació de València i, bueno, tant per part del director del museu com també per part de l'arquitecte municipal, pues es començaran a treballar en les adequacions estrictament necessàries per a poder ficar-lo en funcionament el més ràpid possible. La casa es troba en un estat relativament acceptable i, per tant, jo entenc que, a priori, sense més indicació tècnica, i jo crec que en una adequació i una rehabilitació inicial se pot ficar en marxa en una relativa rapidesa. El president, el MUMA, no sols ha complit amb les expectatives inicials, sinó que inclús les ha superat. S'ha convertit en tot un centre actiu i obert a totes les activitats formatives, culturals i socials del Cirà. Per aquest motiu, es comprometia a ir vesprada davant de tots els assistents a seguir prestant aquesta ajuda tan necessària per poder dur endavant aquest projecte. El Cirà TV.